Dos Mossos d'Esquadra de la comissaria del Vendrell van tenir una intervenció destacada i probablement van contribuir a salvar-li la vida en l'atac que va patir un nen de 2 anys per una pujada sobtada i important de la temperatura corporal. Segons que ha transcendit ara, l'incident va passar el dissabte 9 de febrer en ple Carnaval. El 3 de 8 ha reunit aquesta setmana per primer cop els policies amb el pare i el nen protagonista d'aquesta història. Els Mossos, el caporal Carles Tornos i l'agent Felip Olaya van rebre el ramader bisbalenc Miguel Torres i el petit Juan a la sortida de la comissaria policial del Vendrell. El nen va rebre de regal un osset de peluix. El 9 de febrer, i en aquest bar de les Peces d'Albinyana, el petit Juan Torres, que el mes que ve farà 3 anys, va perdre la consciència i va deixar de respirar un minut per una pujada de la temperatura. Avisats els equips d'emergència, els primers d'arribar-hi van ser els Mossos d'Esquadra del Vendrell. A l'indret van trobar-hi el nen amb actitud absent i en no poder esperar una ambulància van decidir dur-lo urgentment a l'Hospital del Vendrell. L'actitud dels policies, sobretot a l'hora d'evitar que el nen s'empassés la llengua i s'ofegués, ha estat destacada per l'equip mèdic que el va atendre. El propietari del bar on van passar els fets resumeix l'episodi. El nen va entrar que pensaven que tenia un atac d'epilèpsia i va resultar que no era això, era una pujada, un canvi de temperatura molt brusc i res, es va reanimar abans de que vinguessin els Mossos d'Esquadra, però bueno, els Mossos d'Esquadra va ser els que es van emportar el nen. Un patiment aquí, pensant que un nen tan petitet, no?, que semblava que estigués a punt de morir. El pare del petit Juan es mostrava aquesta setmana agraït amb l'actitud dels Mossos que van atendre el seu fill. Estoy contento con estos señores porque viví una experiencia un poco estrecha y bueno, estos señores pues, montó el crío en el coche y lo bajó a urgencia. Y estoy muy contento con esta gente. De la seva banda, el caporal Carles Tornos es mostrava satisfet per la seva intervenció. Doncs satisfets per la tasca assistencial, per haver pogut ajudar el nen d'aquesta crisi que va tenir, d'haver pogut recuperar-lo i d'haver-lo portat diligentment a l'Hospital del Vendrell i salvar-li la vida. Molt contents i molt satisfets, els dos, el company i jo. Tots dos policies també van tenir present la seva condició de pares de nens petits a l'hora d'ajudar a salvar l'infant protagonista d'aquesta història que resideix a l'urbanització de la Masieta de la Bisbal. Com a persona i com a pare que sóc, doncs molt content, no? Tinc un fill de la mateixa edat i vaig actuar en consciència i per salvar la vida del nen. I vam fer el que vam poder entre el company i jo. I vam fer el trasllat amb el cotxe policial doncs per això, perquè era el més convenient en aquell moment. Molt content de la nostra feina, com a policies i com a pares. Ho tornaríem a fer i vam actuar com a policies, però també vam actuar com a pares. Ho tornaríem a fer novament i molt content. La gent no només pensa que coneix la nostra feina per una part negativa i estem per tot, per lo bo i per lo dolent. Acabat aquest servei destacat, els dos Mossos d'Esquadra del Vendrell van continuar la seva feina fins al final del torn laboral a les 6 del matí. Van haver de desplaçar-se, per exemple, al Carnaval de Cunit, on van trobar un ambient molt diferent de l'angoixant episodi d'un nen de la Bisbal amb un atac de salut greu en un bar del municipi d'Albinyana.